Maria Garganter, és una col·laboradora important del Museu de Tàrrega. Ella és d'aquí al territori, de Sanaüja, és historiadora de l'art, doctora en història de l'art i també docent. Ella està en aquests moments donant classes a la Universitat Autònoma de Barcelona i també a la Facultat Gaudí. I els seus principals àmbits de recerca són l'art, l'arquitectura catalana de l'època moderna i contemporània, l'art i l'arquitectura barroca especialment, també llatinoamericana i l'estudi de les solemnitats festives. Té publicada la seva tesi doctoral sobre l'arquitectura religiosa dels segles XVIII a la Segarra i l'Urgell. I després també té altres publicacions, Festa, Arquitectura i Devoció a la Catalunya del Barroc, i santuaris, ermites i capelles de l'època del Barroc, geografia salada de la muntanya catalana, però també té molts articles, nombrosos articles. Bona part d'aquests articles també estan a la revista Urge, de la qual és membre del Consell de Redacció des de l'any 2005, si no recordo malament. I moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Ella és una gran defensora del territori i per tant avui la parròquia de Tàrrega, que és una de les seves peces clau de la seva tesi doctoral, qui millor que parlar d'aquesta nova església que es fa a finals del segle XVII, que és la Maria. Gràcies i endavant. Doncs bé, moltes gràcies, Oriol. Em sentiu bé? Doncs bé, d'acord. Bueno, sí, veieu gairebé la silueta, vull dir, més que veure'm a mi, però bueno, val més que veieu la pantalla que no pas a mi, en tot cas. Doncs bé, en primer lloc agrair la invitació del Museu de Tàrrega, que és una institució amiga i per mi ser Tàrrega i l'Urgell, jo soc mig urgellenca d'alguna manera, doncs també és ser una mica a casa. A veure, jo seguint una mica aquest cicle de conferències que ha iniciat el museu, doncs mica suposo també per commemorar els 350 anys de la col·locació de la primera pedra d'aquesta nova església, seguiré, podríem dir, una mica l'estela del que us devia explicar l'Albert Velasco la setmana passada, que ell us va parlar de Santa Maria de l'Alba a l'època medieval. Jo ja em situaré a l'època moderna, però també us faig un avís previ, i és que jo no us explicaré estrictament gaires vicissituds de la història local, sinó que el que m'interessa és una mica centrar-me en el títol de la xerrada. Aquesta qüestió, fixeu-vos que us he posat a l'avantguarda de l'arquitectura del barroc a Catalunya o a l'avantguarda de l'arquitectura barroca catalana. Dit d'una altra manera, per què l'església de Tàrrega és més excepcional del que pugui semblar d'entrada? Penseu que estem en un país, referint-me a Catalunya, que ha valorat sobretot l'arquitectura del romànic, també la del gòtic, perquè es corresponia amb una etapa expansiva a nivell nacional, però sembla ser que del gòtic el nostre imaginari es trasllada ja al modernisme. I llavors, tot l'art i l'arquitectura d'aquests segles que constituirien l'època moderna i que anirien des del XVI fins a finals del segle XVIII és com si no existissin. I en tot cas, quan veiem una església d'aquest tipus, i incloc aquí l'església de Tàrrega, és aquell tipus d'església que ens sembla ja una mica massa moderna pel que hauria de ser una església. Vull dir, allò busquem encara aquesta pàtina d'antiguitat del romànic o aquesta solemnitat del gòtic. En canvi, el que vull venir a explicar-vos avui és que l'església de Tàrrega va ser absolutament trencadora a la seva època i, en definitiva, això, heu d'estar orgullosos de tenir una església que va estar a l'avantguarda en aquell moment de l'arquitectura catalana. De fet, una qüestió de la que ens hem de congratular i que me l'acaba de dir el Josep Minguell, he posat aquí a la portada
aquest plànol, aquest dibuix, aquesta traça, que és el dibuix que l'arquitecte va fer en el seu moment, Fra Josep de la Concepció, i que és una traça, que és un miracle que es conservi, i Josep m'ha informat que s'està restaurant, o sigui que és una joia, podríem dir, arqueològica, documental, que passa també a engruixir el patrimoni targarí. Però abans de situar-nos pròpiament en l'església de Tàrrega, ja pensareu per què va tan enrere. Doncs fonamentalment perquè a vegades quan pensem en els estils artístics pensem d'una manera molt simplificada i els associem amb un segle concret, etc. És per això que si jo us dic barroc, la major part de gent pensarà en el segle XVII o en el segle XVIII a tot estirar. I si dic gòtic, pensareu en l'època medieval, ja baix medieval, segle XIV i segle XV. Però pensem que les coses, segles enrere, no evolucionaven tan ràpid com ho fan ara i tampoc les modes. De fet, els estils artístics eren una qüestió de llarga durada i, de fet, si parlem del gòtic, per exemple, podem afirmar amb tota seguretat que a Catalunya es construeix amb gòtic des del segle XIV fins al segle XVII. O sigui, fins a mitjans del segle XVII, quan a Europa ja s'estan fent altres coses, quan a Roma Bernini ja està fent l'èxtasi de Santa Teresa i el baldaquí de Sant Pere del Vaticà, doncs aquí encara construïm amb gòtic. No és una qüestió d'ignorància ni és una qüestió allò de ser retrògrades, sinó simplement el fet que l'arquitectura gòtica és una arquitectura d'una gran solidesa, d'una gran sofisticació, i era una cosa que funcionava. I si una cosa funciona, doncs per què l'hem de canviar? Sí que és cert que hi havia hagut, podríem dir, una certa evolució entre el que era el gòtic més primitiu, el gòtic allò més antic cronològicament, i el que podríem considerar el gòtic modern. I és per això que us he posat aquí aquestes dues imatges que es corresponen a una església gòtica canònica, per dir-ho d'alguna manera, i que és una de les millors del país, ni que sigui a Cervera. M'estima molt Cervera, jo soc segarrenca, més que mig segarrenca. Però bé, tenim això, l'església parroquial de Cervera, que és una església gòtica de 3 naus, no tinc imatge ara de l'interior, però ens hem d'imaginar això, una mena de catedral de Barcelona en petit, per dir-ho d'alguna forma. I al costat tenim una església gòtica a l'Urgell, però fixeu-vos d'una cronologia molt més avançada, ja de cap a finals del segle XVI, i que és l'església gòtica de Bellpuig. Totes dues són gòtiques, però hi ha una evolució en la seva construcció. Jo fixaré només en 2 aspectes. En lloc de tenir la típica volta de creueria només a 4 vents, que és la pròpia del gòtic a l'època medieval, aquí a Bellpuig, fixeu-vos que ja tenim aquestes... Ui, perdó. Ja tenim aquestes voltes estrellades, o sigui, unes voltes ja un gòtic més florit, més fantasiós fins i tot, per dir-ho d'alguna manera. Però un altre aspecte a considerar és que el gòtic d'època moderna ja abandona les capçaleres poligonals, o sigui, ja abandona les capçaleres en forma d'absis, les capçaleres absidals. I llavors a Bellpuig mateix tenim una capçalera plana, només trencada per la presència del campanar. Això només us ho dic perquè tingueu en compte aquesta pervivència i aquesta llarga durada del gòtic que arriba aquí a l'Urgell perfectament. Tenim 2 imatges de l'església de Bellpuig, que clar, és un gòtic que segueix la mateixa estructura, podríem dir a nivell estructural, i únicament els efectes del Renaixement, perquè ara podríem pensar aquí, ostres, i què passa amb el Renaixement, si passem del gòtic al barroc? Aquí a Catalunya, més que parlar d'un Renaixement de llarga durada, hem de parlar d'uns renaixements en plural, de petits renaixements, que es manifesten en qüestions més epidèrmiques, com seria, per exemple, la portada amb elements ja classicistes, columnes,
un fris pràcticament allò a la manera dels frisos dòrics, dels frisos clàssics, arc de mig punt, etc. O sigui que tenim una hibridació que es manté, però, a nivell català fins a mitjans del segle XVII. Aquí, sense posar el nom, si no coneixeu aquesta església, però és l'església parroquial de Tremp, capital del Pallars Jussà, i és una església que es comença a construir, que es refà completament nova, a mitjans del segle XVII, als anys 50 del segle XVII. Però fixeu-vos que, en canvi, no només encara aposta per la volta gòtica, per la volta de creueria, ni que sigui aquest tipus de volta més sofisticada, més estrellada, més florida, per dir-ho d'alguna manera, sinó que aquí encara tenen encara un absis poligonal, encara s'agafen més a la qüestió retardatària. Sí que tenim una portada ja clàssica, amb columnes clàssiques, però vull dir-vos que els estils històrics són una qüestió de llarga durada, i aquí a Catalunya això és claríssim. Un exemple, que aquest sí que el teniu a prop, l'església de Claravalls. Doncs l'església de Claravalls, si entreu, veureu que també té una volta gòtica, però té una portada amb elements classicistes, i de fet és una església construïda a principis del segle XVII. O sigui, el que hauria de ser ja època del barroc, a Claravalls tenim aquesta barreja encara de gòtic i elements renaixentistes. Doncs bé, no us espanteu per la lletra, això no ho llegiré pas, que no hi ha res pitjor que llegir un PowerPoint. Què passa? Doncs a Tàrrega, situant-nos ja a la segona meitat del segle XVII, en un moment que sí que històricament coneixem que l'església antiga, l'església medieval, estava en molt mal estat, tenim constants notícies d'esquerdes que s'havien de tapar, d'informes negatius dels mestres d'obres, i tot aquest estat de degradació que patia l'església medieval va culminar amb la caiguda del campanar, amb l'ensorrament del campanar, que a més va provocar la mort d'una dona, d'una tal Caterina Suberacs. Clar, podem pensar això, que el fet que caigui un campanar sencer és una cosa molt aparatosa, molt espectacular, però és una cosa fins i tot que passa en l'actualitat. Potser fa uns 3 anys o 4, si recordeu que va caure el campanar de Rosselló i que a més en tenim una filmació en directe. La qüestió és que, havent caigut el campanar, havent provocat a més la mort d'una persona, llavors sí que ja no es podia, ja no s'aguantava més el fet s'havia de fer alguna cosa amb l'església antiga. Però quin va ser el gran encert? Doncs contractar el millor arquitecte de Catalunya d'aquell moment, que era un frare carmelità que es deia Fra Josep de la Concepció. Mireu si d'alguna manera tenia renom la seva arquitectura en el seu moment, que de fet més que com Fra Josep de la Concepció se'l coneixia amb el sobrenom d'el tracista. El tracista és algú que fa traces, és un arquitecte. Doncs bé, aquest Fra Josep de la Concepció sabem que era frare carmelita, sabem això que neix a Valls i que el seu nom secular seria Josep Fuster, però no en sabem massa coses a nivell biogràfic. De fet, quan parlem dels frares arquitectes, perquè no és l'únic, era bastant habitual, vull dir que els frares tinguessin, o els religiosos en general, fins i tot els sacerdots, podríem dir els rectors, els preveres, a vegades tinguessin coneixements d'arquitectura, sempre hi ha, des del punt de vista dels historiadors que ho estudiem, sempre hi ha el dubte de si eren frares que havien exercit abans com a mestres d'obres, o sigui, abans de professar com a frares, o sigui, abans d'entrar en religió, o bé si és ja com a religiosos que comencen a tenir un interès teòric en l'arquitectura i comencen a mirar llibres d'arquitectura. Pensem que a partir del segle XV, encara més del segle XVI, es començaven a publicar
i circulaven molt ràpidament els tractats d'arquitectura, els tractats que pretenien recuperar les formes de l'arquitectura clàssica. Aquí arriba sobretot a la península ibèrica, el tractat més famós és el de Vignola, que era un tractat més fonamentalment d'imatges, i això feia que no calgués ser una persona molt erudita per entendre els rudiments de l'arquitectura i per entendre com s'havia de construir. De fet, es considera que el fet que un cop Fra Josep professa com a frare carmelita, gairebé de seguida el nomenessin el que se'n deia trazador de la província, o sigui, l'anomenessin arquitecte oficial de l'ordre, això fa pensar que probablement ja s'hagués format com a mestre d'obres a l'exterior i que d'alguna manera l'ordre religiosa només aprofités i d'alguna manera això rendibilitzés ja aquests coneixements. La importància de Fra Josep està també en que és un arquitecte documentat, no tant ell a nivell biogràfic, però sí les obres que realitza. I aquí només perquè us feu una idea, almenys va projectar 11 convents només de carmelites descalços. I fixeu-vos, vull dir que són tant a Catalunya com a València, fins i tot fa un projecte per Madrid, que no es va acabar d'executar. També se li coneixen almenys 16 obres fora de l'ordre religiosa a les que pertanyia, i aquí és on hi tindríem també les esglésies parroquials. Les esglésies parroquials amb la de Tàrrega al capdavant, perquè la de Tàrrega és la que es va arribar a fer de manera més completa i també és la que es conserva de forma més completa. Per Mataró i Torelló va fer projecte, però a Mataró no es va arribar a executar i la de Torelló després la van modificar moltíssim. De fet, la seva fama va traspassar fins i tot l'àmbit de la religió, de forma que era reclamat també en l'àmbit profà, i aquí veieu que va arribar a projectar 2 palaus, 2 castells, 2 reformes en un castell. També intervé en la construcció del nou Ajuntament de Vic, i també el tenim intervenint en cases particulars, hospitals, etcètera. D'aquestes obres que fa fora, podríem dir fora Tàrrega, no us les he posat totes en absolut, només volia destacar, per exemple, la reforma que fa de l'Ajuntament de Vic, que és una imatge emblemàtica, perquè si aneu a Vic, a la famosíssima plaça del Mercadal, hi ha aquesta cantonada de l'Ajuntament, i precisament aquesta cantonada amb aquesta mena de torre, balcó, escut i el rellotge, aquest llanternó del rellotge a la part superior, aquesta és la reforma o la part important de la reforma que fa Fra Josep de la Concepció. I el més curiós o el més rellevant d'aquesta reforma que fa a Vic és que construeix la sala del Consell, o sigui, el que seria la sala de plens, per dir-ho d'alguna manera, de forma quadrangular i la cobreix amb una cúpula. És la primera vegada que en l'arquitectura catalana, podríem dir, trobem la construcció d'una cúpula en l'àmbit civil, en l'àmbit de l'arquitectura civil. Estem molt acostumats a les cúpules a les esglésies, cobrint els creuers, presbiteris, però a Vic la sala de plens està íntegrament coberta per aquesta, podríem dir, per aquesta cúpula. També una innovació de l'arquitectura de Fra Josep de la Concepció la trobarem en la construcció del campanar de Vilanova i la Geltrú. Fonamentalment perquè aquest campanar sí que marcarà tendència, i no només el campanar de Tàrrega havia de ser igual, perquè no s'arriba a construir amb la seva totalitat, i l'aspecte que té actualment el devem sobretot ja a obra del segle XVIII, però hi haurà molts campanars a tot el país, no només a finals del segle XVII, sinó en tot el segle XVIII i encara al segle XIX, que imitaran aquest model de campanar de Vilanova,
que fonamentalment era un tipus de campanar que consistia en partir d'una base quadrada, un cos principal vuitavat, o sigui octogonal, i afegir-hi encara un llanternó superior, aquesta mena de templet superior com a segon pis per les campanes. És un tipus de campanar que segur que el teniu vist en diversos... Doncs penseu que el model se l'inventa Fra Josep de la Concepció, en aquest sentit, i el primer és el campanar de Vilanova i la Geltrú. Podeu dir, com eren els campanars abans? Doncs bé, els campanars que es construïen al segle XVII fonamentalment eren campanars quadrats, campanars de planta quadrada, campanars massissos. En tenim exemples, el campanar de la parroquial de Santa Coloma de Queralt, campanar quadrat, el de Guissona també és un gran campanar quadrat, i una mica més enrere els campanars poligonals, octogonals, però completament els campanars gòtics, de Bellpuig, Bellpuig, Linyola, Balaguer, Cervera, encara més enrere, etc. O sigui que Fra Josep de la Concepció inaugura, podríem dir, el model de campanar barroc a Catalunya. També inaugurarà un tipus de façana que podem relacionar directament amb la de l'església de Tàrrega. Això no és l'església de Tàrrega, sinó que és l'església d'un convent que construeix Fra Josep de la Concepció, concretament a Barcelona. Llavors no era Barcelona, que era la vila de Gràcia. De fet, el convent de Santa Maria de Gràcia, convent carmelità, més conegut com el Josepets, encara avui en dia se'l coneix com l'església del Josepets, i està a la plaça Lesseps. Aquí veiem aquest entorn encara completament rural i avui està enmig del marasme de la plaça Lesseps. Doncs bé, aquest convent d'alguna manera també marcarà tendència en les obres de Fra Josep i veiem que ja és aquest tipus de façana, podríem dir a grans trets, si l'analitzem a nivell vertical, amb tres cossos verticals, dividida per grans pilastres, aquesta mena de pilastres d'ordre gegant, que se n'hi diu, coronada amb un frontó triangular, i això era molt propi de l'ordre carmelitana. Era que al mig del frontó hi havia com un petit òcul, com una petita rosassa, que aquí simplement està tapada pel rellotge, però ja seria un rellotge posterior. En canvi, podríem dir, aquests convents carmelitans substitueixen la típica rosassa circular, la rosassa que ja era més pròpia de l'arquitectura gòtica, la substitueixen per una finestra rectangular. De convents carmelitans amb aquestes característiques en trobareu a molts llocs. Clar, si anem a l'interior dels Josepets, la innovació també és important, perquè aquí, per primer cop, ja situant-nos a la segona meitat, o sigui, a partir pràcticament dels anys 60 del segle XVII, s'abandona ja definitivament la volta de creueria gòtica. O sigui, aquí abandonem el gòtic i fem el pas directe cap a la modernitat. En què consisteix, en aquest cas, la modernitat? Doncs en substituir la volta gòtica per una volta de canó. Per una volta de canó, una volta de canó amb llunetes, diferenciada per aquests arcs faixons, la recuperació també de l'arc de mig punt en les capelles laterals, o sigui, la mirada cap a un llenguatge clàssic, cap a un tipus de cúpula, també amb aquestes faixes que normalment acostumava a fer en pedra grisa, un tipus d'arquitectura molt clàssica, molt harmònica, que també podríem dir ve a trencar alguns... Tornaré enrere després. Ve a trencar alguns dels tòpics més extesos quan parlem del barroc. Moltes vegades això, quan parlem del barroc, no m'agrada perquè és recarregat. El barroc arquitectònic no ho és gens de recarregat.
menys encara el barroc nostre, que aquí sempre hem sigut força austers. L'arquitectura del barroc parteix de la mateixa voluntat de recuperació del llenguatge clàssic que partia el Renaixement. Què hi trobem en l'arquitectura del barroc? Hi trobem columnes clàssiques, hi trobem capitells, hi trobem frontons, hi trobem cornises, o sigui, hi trobem els mateixos elements propis de l'arquitectura clàssica, l'únic que a vegades els trobem utilitzats d'una forma més innovadora i, clar, i òbviament, si anem a Roma, allà tenim monstres com Bernini o com Borromini que innoven amb les plantes, fan plantes circulars, el·líptiques i d'alguna manera especulen amb les formes clàssiques. Però l'arquitectura barroca d'entrada és molt clàssica. Què és el que la fa barroca, per dir-ho d'alguna manera, o què és el que la fa recarregada? La decoració que s'hi afegeix, però la decoració ve donada pels retaules, ve donada per la pintura, pels estucs, etc. Per què he posat aquí aquestes imatges? Doncs perquè es corresponen, d'alguna manera, amb edificis que Fra Josep de la Concepció podia tenir en la seva ment o en el seu imaginari o en la seva tradició constructiva a l'hora de projectar aquestes esglésies carmelitanes que després es reflectiran, per exemple, amb l'església parroquial de Tàrrega. I que són aquests edificis una mica anteriors. A la dreta tenim el convent carmelità de Sant José de Ávila de Francisco de Mora, és una obra molt de principis del segle XVII, i aquí a l'esquerra tenim la façana de l'església de l'Escorial. L'església de l'Escorial és de finals del segle XVI, estem parlant d'una arquitectura que encara situaríem dins del Renaixement. Però fixeu-vos com hi ha una connexió directa, hi ha un aire de família. Tenim el mateix tipus de frontó, tenim la presència, o sigui la substitució del rosetó o de la rosassa per la finestra. Fins i tot, pel que fa als convents carmelitans, tenim també la presència d'aquest triple porxo. El triple porxo és típic dels convents de carmelites. De fet, si tornéssim enrere al del Josepets, aquest triple porxo també hi era, s'està modificat i tenim, en realitat tenim 5 portes ara, però hi havia 3 portes. I si anem amb aquest altre edifici, que és el convent també carmelità de Sant Rafel a la Selva del Camp, veiem també aquesta estructura de 3 portes i la mateixa configuració. Els carmelites descalços eren un ordre barroca, de fet eren una ordre nova, que s'havia creat a finals del segle XVI com a conseqüència, podríem dir, del Concili de Trento, que és aquesta campanya publicitària, per dir-ho d'alguna manera, i aquesta campanya de propagació del missatge de la fe catòlica que va haver d'engegar l'Església Catòlica davant del desafiament que suposava l'aparició del protestantisme i que part d'Europa se n'anés, podríem dir, cap al que en aquell moment ja era una altra religió. Clar, l'art va ser utilitzat en aquell moment per la jerarquia catòlica també per refermar aquestes, podríem dir això, la convicció en la fe catòlica. I calia també augmentar els efectius mitjançant la promoció o la incentivació de noves ordes religioses. És per això que en aquesta època apareixen els jesuïtes, en aquesta època apareixen els oratorians, i els carmelites descalços també són un orde que apareix en aquest moment, fundada per Santa Teresa de Jesús. O sigui que els carmelites, d'alguna manera, com a ordre nova, completament nova, també comencen a fer una arquitectura nova. I Fra Josep de la Concepció ve, podríem dir, d'aquest món i ve d'aquesta suggestió que connecta, en aquest cas, l'esperit que venia, podríem dir, del classicisme de l'Escorial, amb el que serà la fundació dels primers convents carmelitans a Castella i que arriba, d'aquesta manera,
a Catalunya. Doncs bé, aquí, perdoneu la imatge aquesta que és molt dolenta. Doncs bé, fixeu-vos que a partir de les característiques que hem vist d'aquests convents anteriors, ara podem entendre molt millor d'on surt, si més no, la façana de l'església parroquial de Tàrrega. Aquí no tenim el triple porxo inferior, perquè no és una església conventual. De fet, ja sabeu que la portada actual tampoc es corresponia amb la que havia de ser i que la façana en si es va concloure en ple segle XX. Però tenim la sort, i això no és gaire habitual, de conservar documentalment el projecte original de Fra Josep de la Concepció. I en el projecte original, si més no, sí que podem veure aquestes línies mestres de la façana, o sigui, aquesta ordenació, podríem dir, amb aquests tres cossos verticals, aquest frontó triangular. Fixeu-vos que ell havia projectat aquest òcul circular que us deia que hi havia el frontó, però que aquí finalment no es va fer. En canvi, del projecte no se'n desprèn que hagués substituït la rosassa circular per una finestra rectangular. Probablement al tractar-se d'una església parroquial, o sigui, ja no s'havia de cenyir, podríem dir, els preceptes de l'ordre, i aquí es deixa portar per una llicència encara de mantenir les antigues rosasses circulars més a la manera gòtica. Però pel que fa al campanar, fixeu-vos que el campanar havia de ser exactament, el campanar dibuixat és com el de Vilanova i la Geltrú, però aquí va quedar per fer el llanternó final. O sigui que el campanar de Tàrrega és alt, però encara ens hi faltaria un pis si s'hagués fet en la seva totalitat. També tenim una altra part de la traça, que serien aquesta façana lateral. Era habitual obrir aquestes finestres també en els murs laterals, òbviament per poder donar llum a l'interior. Es contempla la presència d'una porta lateral, hi ha una petita porta també a l'altra banda, i que la porta, finalment, aquesta porta lateral s'acabés fent posteriorment. I bé, fixeu-vos com pel que fa a l'interior, aquesta és una foto antiga, anterior a la intervenció del Josep, però ens serveix perfectament per veure aquesta ordenació perfectament classicista, aquesta ordenació harmònica d'unes capelles laterals amb un arc de mig punt. Una innovació que afegeix aquí Fra Josep i que és molt impropi d'una església parroquial són els balcons, aquests balcons que donen a la nau. Clar, la presència de les tribunes o els balcons sí que és més pròpia de determinades ordes conventuals. A vegades en convents importants era habitual que hi hagués aquesta presència de llotges o tribunes per poder presenciar l'ofici sense haver d'acudir a la nau. Però en esglésies parroquials no és tan habitual. I aquesta seria una innovació que aquí introdueix Fra Josep. Fixem-nos per la planta, que és una església d'una sola nau amb capelles laterals. O sigui, si remuntem la mirada cap a l'època gòtica, les grans esglésies gòtiques acostumaven a ser de 3 naus. Sí que tenim excepcions com l'església del Pi de Barcelona o fins i tot la catedral de Girona que fa l'audàcia de passar de les 3 naus a una sola nau, però en canvi les esglésies barroques, en les esglésies barroques predominarà enormement la nau única. I aquesta també és una qüestió pedagògica impulsada per la Contrareforma, que deia que les esglésies havien d'intensificar encara més el component de prèdica, el component congregacional, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, havia de ser una nau de grans dimensions que pogués encabir quanta més gent millor, però si aquesta era una nau única,
els fidels no tindrien cap obstacle visual que els obstaculitzés això, la mirada, la visió directa de l'altar. En canvi, en una església gòtica de 3 naus, segons on et situes, si tens un pilar allà al mig, pot ser que no acabis de veure l'altar perfectament. Després, també val a dir que quan arribarem sobretot a la segona meitat del segle XVIII es recuperaran les plantes catedralícies i a la zona sobretot del Pla de Lleida i les Terres de l'Ebre tenim magnífiques esglésies quasi catedralícies de 3 naus. Però en principi el model d'església barroca catalana a nivell de planta serà aquest, una sola nau, capelles laterals, una cúpula centrant el creuer, a la zona del presbiteri. Una altra cosa són els afegits, aquí estan marcats, aquí per exemple tenim la capella dels Dolors que ja seria obra del segle XVIII. Sí que podem destacar també aquí aquesta altra cúpula que es correspondria amb la capella de les Santes Espines. Clar, la capella de les Santes Espines són la relíquia, òbviament, més preuada que ostenta la parròquia, i quan una parròquia tenia una relíquia que era un element, a part de ser un element amb un significat devocional absolutament potentíssim, era un element també de prestigi, vull dir, per la pròpia parròquia, era un element comunitari, etc. I construir una capella ex professo era habitual. En aquest sentit, la capella de les Santes Espines anirà amb el projecte original de Fra Josep de la Concepció. Però tot això que esteu veient aquí, insisteixo, vull dir que ara ens sembla tan habitual perquè, a més, com que serà un model tan seguit, aquest mateix model el trobarem en esglésies del segle XVIII, arribarà pràcticament fins al segle XIX, però situant-nos als anys 70 del segle XVII, això era d'una modernitat absoluta. Aquí tenim un fragment del que seria la capella de les Santes Espines, que ja es va modificar també al segle XVIII i que ha patit també diferents modificacions, i aquí només visualment la volia comparar. Això és un mur, és un fragment d'unes capelles que hi ha a la Catedral de Tarragona, les capelles dedicades a Sant Joan i Sant Fructuós, que són dels pocs exemples d'arquitectura plenament renaixentista que tenim a Catalunya. Són capelles del segle XVI i que d'alguna manera recorden, i en aquest sentit podríem fer allò una associació visual o una cadena visual, l'arquitectura del Renaixement a Florència, sobretot aquesta bicromia, o sigui, aquesta combinació de 2 colors que era tan pròpia en l'arquitectura de Brunelleschi, vull dir, el blanc amb la pietra serena florentina, la pedra grisa de Florència. Aquí us he posat, salvant les distàncies, de tot tipus. Òbviament, la capella Pazzi, una de les obres més significades de Brunelleschi, i que té, d'alguna manera, també un cert impacte visual amb el que seria, fixem-nos, aquesta utilització de l'arc de mig punt a manera gairebé d'arc de triomf, té un cert ressò i un cert aire de família amb el que serà, en primer lloc, l'arquitectura o els escassos exemples d'arquitectura plenament renaixentista que tenim a Catalunya, i després aquesta arquitectura barroca que segueix sent una arquitectura plenament clàssica. Una arquitectura clàssica que en el seu moment, podem pensar, segurament Fra Josep va, i amb ell òbviament li interessava l'arquitectura, va pensar aquesta església, per ser una església que anés sense pintar, o una església allò encalada, amb els murs encalats de blanc, que contrastessin amb els elements estructurals de pedra. Això va ser molt habitual a l'època. Les primeres esglésies barroques que es van fer no estaven pensades per a ser pintades, en principi. Però van passar les dècades i llavors la pròpia Església catòlica veia que, a part de l'Església com a espai congregacional, com a espai
de doctrina, com a espai de prèdica, doncs la presència de la imatge hi era fonamental. No només a través dels retaules, o sigui, no només a través dels mobles litúrgics que hi pogués haver, que fossin els altars i els retaules, sinó també a través de la pintura. I en aquest sentit, doncs, la pròpia Església Catòlica comença a veure amb bons ulls que aquelles grans superfícies blanques, aquelles grans superfícies dels murs, puguin ser utilitzades com a recurs per la pedagogia, com a recurs per explicar històries bíbliques, com a recurs per representar-hi els exemples de virtut, etc. I això a Roma és molt curiós perquè les esglésies que es construeixen en el primer barroc i que no estaven pensades per ser pintades, a partir també de mitjans del segle XVII, acaben absolutament amb unes pintures barroques murals extraordinàries, amb arquitectures fingides, amb falses cúpules, són les pintures d'Andrea Pozzo, etc. I això ho dic perquè, clar, a mi una església com la de Tàrrega em fa pensar també en aquesta qüestió i per això és una església que actualment penso que admet també la pintura mural que s'hi ha realitzat recentment, perquè és com si fos una església que d'alguna manera hagués quedat preparada o que estés esperant, podríem dir que estés esperant aquesta narració, que estés esperant que els seus murs parlessin. Però bé, en qualsevol cas, això, només fer un símil del que seria l'església de Tàrrega amb altres obres de Fra Josep de la Concepció. Per exemple, Fra Josep de la Concepció també construeix la capella del Santíssim de la parroquial i prioral de Sant Pere de Reus i també en aquest cas utilitza en principi aquesta bicromia del que seria, no és ben bé blanc, però el que seria els murs clars en contrast amb la pedra més fosca, amb la pedra grisa, i també realitzarà la capella de la Concepció de la Catedral de Tarragona. I clar, aquí es posa de manifest una mica el que us deia. Aquesta capella de Tarragona, si la despulléssim de tota aquesta decoració, si li traguéssim el retaule, li traguéssim aquestes sepultures també de l'època, tot això realitzat a la mateixa època, no són obres posteriors, realitzades a la segona meitat del segle XVII, pintures a la cúpula, etc., doncs ens quedaria una arquitectura igual d'austera, igual de classicista, com la que tenim en els altres interiors. Un altre ressò que considero rellevant de l'església parroquial de Tàrrega el tenim més pròxim. Seria en aquest cas la construcció de la capella de la Santa Creu a Anglesola, l'església parroquial d'Anglesola, que precisament Anglesola és un exemple també d'una església que si hi entreu encara és gòtica, però també és un gòtic ja d'època moderna, però a principis del segle XVIII, o sigui, una mica amb posterioritat a l'església de Tàrrega, s'hi construeix aquesta gran capella per albergar una altra gran relíquia, d'aquestes grans relíquies cristològiques, el reliquiari de la Santa Creu. És un tipus de capella també amb aquests elements classicistes, amb aquesta bicromia, amb aquesta cúpula. Jo considero que és un ressò o una conseqüència pràcticament directa de l'impacte que va tenir la parroquial de Tàrrega. Ui, aquí no sé per què m'ha desaparegut la fotografia que tenia a la dreta. Aquesta és una altra església propera, és la del santuari de Sant Ramon, santuari i església conventual de Sant Ramon de Portell, església mercedària en aquest cas, però molt coneguda també com a santuari, podríem dir, pròpiament devocional. L'interior pràcticament és idèntic
és idèntic, arquitectònicament parlant, a l'església parroquial de Tàrrega. I fins i tot hi ha una prova documental gairebé que en dona testimoni. I és el fet que quan analitzem la documentació de l'època de construcció del convent de Sant Ramon, seria uns 10 anys més tard, si aquí el Tàrrega es comença el 1672, Sant Ramon l'església s'està fent això per allà vora el 80 o així. Jo vaig trobar una notícia documental que deia que s'havien utilitzat o que s'havien d'utilitzar les mateixes cintres, el síndric que en diem a vegades, serien aquests elements, aquestes grans estructures de fusta per fer els arcs, per fer les voltes, s'havien d'utilitzar les mateixes de l'església parroquial de Tàrrega. Aquesta utilització d'un element que marca una qüestió tan estructural i definitiva com és la volta, ens està parlant que tindrem una església en proporcions molt semblants i efectivament amb mesures, és una església molt semblant. No podem dir, no podem afirmar en absolut que aquesta l'hagués projectat Fra Josep de la Concepció. Més aviat la considerem conseqüència del fet que els mestres d'obres que treballaven amb Fra Josep de la Concepció aquí a Tàrrega i que estaven instal·lats al territori, llavors ja van ser capaços potser de copiar-la, per dir-ho d'alguna manera. I de fet sí que hi ha un mestre d'obres que es diu Gaspar Roca, que el trobem documentat tant a Tàrrega com a Sant Ramon, com a Ivorra. I bé, pensem que en aquella època la professió de l'arquitectura no estava tan delimitada com està avui en dia, en el sentit que l'arquitecte és un professional liberal que es dedica a traçar i a projectar l'arquitectura, però després hi ha uns mestres d'obres, hi ha uns paletes que l'executen. En aquell moment hi havia molts paletes, hi havia mestres d'obres que, sobretot a partir de la praxi i a partir a vegades d'una formació autodidacta, acabaven projectant arquitectura. I en canvi, de fet, el que era menys habitual era la figura d'un personatge que només projectés. Clar, això ho feien els religiosos, perquè el religiós ja no quedava, va saber que estés allà fent de paleta a peu d'obra, podia supervisar, però no estava, podríem dir, posant pedres. Però bé, jo considero això, que potser aquest Gaspar Roca que va estar treballant en l'obra de Tàrrega s'hagués endut una mica la idea a Sant Ramon. La imatge que em faltava i que m'ha desaparegut misteriosament era la de la façana. Sant Ramon, a veure, té una façana amb una portada barroca extraordinària, aquella sí que és d'època, és diferent, però l'estructura de la façana és força semblant a la de Tàrrega, en el sentit de tenir un frontó triangular, també allà sí que tenim l'òcul a la part superior, etc. I finalment hi ha una última església, que està encara més a prop, que és la del Talladell, que clar, l'església del Talladell és una església misteriosa, entre cometes, en el sentit que no hem trobat mai el contracte d'obres i no sabem exactament qui la va fer. Però sí que és una església que es comença pràcticament de manera immediatament posterior a la de Tàrrega i per mi és una església que clarament té moltes concomitàncies, òbviament a petita escala, molt més reduïda. Podem dir, la façana no té res a veure, però és que, clar, la monumentalitat que havia de tenir una església com la del Talladell tampoc tenia res a veure amb la de Tàrrega. I, en canvi, si agafem la portada del Talladell, aquest tipus de portada amb una llinda plana i amb un frontó no triangular, sinó semicircular, però partit per aquesta mena de floró, això és una estructura que Fra Josep de la Concepció la utilitza bastantes vegades en les seves obres. Aquí us he posat una imatge que és la porta del campanar de Vilanova i la Geltrú. El campanar de Vilanova i la Geltrú té la singularitat que està exempt, no està adossat a un edifici, té una porta pròpia i que tindria aquest mateix tipus de floró, que no és una bola, vull dir, com en el cas del Talladell, sinó que hi ha un escut. I en el projecte de Tàrrega
aquesta porta lateral també estava prevista, doncs d'alguna manera, que acabés d'aquesta forma. Jo moltes vegades jo m'aventuraria a la hipòtesi de que probablement Fra Josep de la Concepció hagués fet allò 4 ratlles per fer l'església del Talladell, perquè és una església molt depurada en aquest sentit. Si no, evidentment, va ser un mestre d'obres que també la va copiar, però és que l'interior participa de les mateixes característiques, tot a petita escala, fins i tot els balcons. Fixeu-vos, en una església petita com la del Talladell, quina necessitat, entre cometes, hi ha dels balcons. No, més aviat sempre sé que hi ha la voluntat d'imitar un referent més important, d'imitar un referent més gran. O sigui que potser aquí al municipi de Tàrrega no teniu només un Fra Josep de la Concepció, sinó que potser en teniu 2 i tot. Encara podríeu, en aquest sentit, presumir més. I aquí només ja, per anar acabant, havia posat alguns exemples de com aquesta influència de l'arquitectura de Fra Josep de la Concepció ultrapassa la seva pròpia cronologia. Aquestes són esglésies del segle XVIII que tenim a Barcelona, per exemple, sense anar més lluny. La de la dreta és l'església de la Mercè, construïda ja a la segona meitat del segle XVIII, pràcticament 100 anys després de la de Tàrrega, però fixeu-vos que té estructuralment uns trets força semblants. Clar, sí que aquí podem veure que els cossos laterals van cap enrere i hi ha una mica més de moviment i de sofisticació en la planta, però estem parlant això de 100 anys enrere, estem parlant de Barcelona, etc. També a Barcelona, però, aquesta és una església molt difícil de fotografiar, perquè està posada aquí encaixonada en un carrer, l'església de Sant Sever. L'església de Sant Sever també és una església de principis del XVIII, en aquest cas, però que respon completament al model que havia implantat Fra Josep de la Concepció. Encara, fins i tot, si tornem cap a Ponent, trobem altres esglésies del XVIII que no podem dir en aquest cas, no és que aquestes esglésies estiguin pensant en l'arquitectura de Fra Josep de la Concepció o que vulguin imitar Tàrrega, ni molt menys. El que us vull dir és que aquest model imposat per Fra Josep s'extendrà de forma natural i s'anirà transmetent, podríem dir, al llarg de dècades. Aquesta és la façana de Juneda, de l'església de Juneda. La portada és totalment diferent, però, repeteixo, l'estructura, aquesta estructura de 3 cossos, el frontó triangular que cobreix només el cos central. Tenim altres tipologies de façanes barroques, avui aquí no m'hi posaré. Molt típica, la façana allò amb coronament semicircular, en tenim moltes i més complicades i més mixtilínies, però aquesta, que és la que tenim a Tàrrega, té un impacte prou considerable. També, aquí a Ponent, aquesta és l'església de Llardecans, o sigui, al Segrià. També una església ja de la segona meitat del segle XVIII, o sigui, 100 anys més tard que la de Tàrrega, però l'estructura, aquest mateix model, l'estructura continua sent la mateixa. I fixeu-vos en el campanar, que també és un campanar allò molt posterior al de Tàrrega, però que a grans trets segueix aquesta estructura de 3 cossos que us deia que inaugurarà Fra Josep de la Concepció. Clar, aquí només havia posat la portada original que havia de tenir l'església. Clar, no ho sabem perquè tampoc, a veure, la traça de Fra Josep, probablement ara, si precisament es restaura, puguem veure-hi coses que potser no acabàvem de veure. Segurament seria el que en diríem un tipus de portada retaule, que era un tipus de portada pròpia de les esglésies monumentals, però d'aquella època, que us he posat exemples més grans, que tenim la de dalt és l'església de Sant Fèlix o Sant Feliu de Girona,
la de sota, la de la Col·legiata de Montblanc, són esglésies una mica anteriors, de principis del segle XVII, i fins i tot un projecte monumental portat a la seva màxima expressió, la de Tàrrega segur que no seria així, seria la façana de la Catedral de Girona, perquè la façana de la Catedral de Girona és un projecte de Fra Josep de la Concepció. El que passa que no es va executar en vida d'ell, per dir-ho d'alguna manera, ell va fer el projecte i allò es va quedar com amb un calaix, i no va ser fins al segle XVIII, fins acabat el primer terç del segle XVIII, que un altre artífex rellevant, escultor i arquitecte, que es deia Pere Costa, va recuperar aquest projecte i va afegir alguns detalls i finalment es va arribar a construir la façana com avui la coneixem, però sapigueu que també és un projecte de Fra Josep de la Concepció. I ja només per acabar volia fer-ho amb un apunt sobre la portada actual, però que no havia de ser. Clar, sobre aquesta portada actual potser coneixereu i si no en teniu un estudi amb un dels números de la revista Urge, que en realitat era la porta del cor, havia de ser la porta d'un cor monumental que de fet no es va arribar a construir en la seva totalitat i que és molt interessant perquè la construcció del cor va generar una disputa tremenda entre el rector i l'Ajuntament. Perquè, no el rector, la comunitat de preveres, l'església de Tàrrega era prou important com per tenir això, era una comunitat de sacerdots. Doncs hi ha un enfrontament terrible entre la comunitat de preveres i l'Ajuntament. L'Ajuntament diu que allò de cap manera que és desproporcionat, que s'havia de fer una cosa més senzilla. És molt curiós, fins i tot el baró de Maldà en parla, amb les seves cròniques, quan parla de Tàrrega, fa referència una mica amb aquesta disputa del cor. Però jo el que em volia referir és que aquesta portada del cor de Tàrrega també té una referència. En aquest cas sí que hem de mirar obligatòriament cap a Cervera, que és la façana principal de la Universitat de Cervera. Sabem, per una banda, que el projecte d'aquest cor per a la parroquial de Tàrrega l'havia fet Pere Costa, que és aquest artífex que us he anomenat fa just un moment, un dels grans artistes catalans del dibuix, arquitecte i escultor al mateix temps, que materialitza la façana de la Catedral de Girona, i és el quin remate, podríem dir, fa la part final de la façana de la Universitat de Cervera. Clar, fixeu-vos en aquest perfil sinuós de la façana de la Universitat de Cervera, que és un tipus de perfil molt característic dels retaules de l'època. Aquí al costat us he posat una traça, un projecte, fet per Pere Costa, per un altre retaule sense identificar, però fixeu-vos que és el mateix coronament que trobem en altres edificis fins i tot estrangers. El Palau Carignano de Turí, aquest monestir alemany, això és una capella portuguesa a Viana do Castelo, i aquest mateix coronament sinuós el trobem en retaules de l'època, aquí us he posat nada menys dos retaules desapareguts, que un era el de Sant Ramon, precisament, i l'altre el del convent de Santa Clara de Vic. És un coronament que també apareix als llibres d'arquitectura. Això no és que s'ho inventés Pere Costa, sinó que en realitat eren models que copiaven i eren models que segurament venen d'un tractat d'aquest senyor, del Guarino Guarini, però que arriben fins aquí i arriben a la Universitat de Cervera tant pel que fa a la façana exterior com pel que fa a la porta interior del Paranimf. Una de les altres parts, podríem dir, rellevants i nobles de la universitat. Fixeu-vos amb el perfil de la façana de Cervera, fixeu-vos amb el perfil de la porta de Tàrrega, el perfil exactament és el mateix. Pot tenir variacions pel que fa a les proporcions, però fins i tot
en els dos casos hi tenim aquesta fornícula, aquesta capella que a Cervera allotjaria la figura de la Immaculada, i a Tàrrega també és una petita fornícula, segurament per encabir-hi una imatge, i que a nivell més simplificat, a nivell més senzill, encara trobem la porta aquella és del monestir de Vallbona de les Monges, el que seria pròpiament el recinte monàstic, la part d'època moderna. I encara trobaríem un altre ressò, això és la façana de l'església de Sudanell, també una d'aquestes grans esglésies del Segrià. O sigui que fixem-nos com fem aquests moviments també d'anada i tornada. Per una banda, l'església de Tàrrega serà una església trencadora en el seu moment i serà un dels projectes més reeixits del quin va ser el millor i més conegut arquitecte de la Catalunya del moment, però com també després en posterioritat artísticament Tàrrega també rep influències ben properes, com seria en aquest cas la Universitat de Cervera. I moltes gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna